dia, Toni. Moltes gràcies per rebre'ns en aquest preciós barri de Santa Perpètua. On vius, tu? Visc al barri de la Mogoda. I què fas? Soc masover aquí al barri de la Mogoda. Un lloc idíl·lic, no? Gairebé. I tant, un lloc molt tranquil que està una mica apartat del que és el poble en si de Santa Perpètua, però que és molt agradable estar-s'hi aquí. Sembla mentida que pugui mantenir-se un espai com Mogoda enmig de tot aquest trànsit i voràgine d'activitat, no? I tant, aquí és fantàstic viure aquí. Un lloc on a més, les relacions socials també són diferents a les que es viuen en llocs com grans ciutats, no? Correcte, sí. És un lloc, com has dit, idíl·lic. Fas vida a Santa Perpètua, tu? Hi vas sovint, ni que sigui per necessitat, no? Sí, vaig moltes vegades a esmorzar, també per tenir una mica més de contacte, per anar a un bar, per anar a passejar pel Parc Central, per anar a fer la compra. Quina va ser la primera impressió que et vas endur de Santa Perpètua quan vas arribar? Va ser un municipi bastant ampli, en el sentit que hi ha molts parcs, té molta extensió i molts parcs per poder passejar, per poder fer activitats esportives i també culturals. És un municipi, la veritat, molt agradable per viure-hi. Quants anys fa que vas arribar a Santa Perpètua, tu? Fa 3 anys. 3 anys. Per tant, en 3 anys no crec que hagi canviat gaire la primera impressió que et vas endur de Santa Perpètua amb la realitat d'avui, no? Correcte. El que sí que cada vegada vaig coneixent més coses, més entitats culturals. Tu que vius aquí a Mogoda i que, per tant, necessites desplaçar-te més sovint, segurament, amb el vehicle, creus que Santa Perpètua és un lloc on es pot circular bé en vehicle, on hauria de canviar alguna cosa i hauríem de prioritzar el vianant o la bicicleta davant del vehicle? Es pot aparcar fàcil? Com ens desplacem per Santa Perpètua? Què hauríem de canviar? Santa Perpètua, almenys la gent de Mogoda, es belluga molt amb cotxe. A línia recta estem a 400-500 metres. El que passa és que per no enfangar-nos els peus hem de donar una volta d'un quilòmetre, un quilòmetre i alguna cosa. La riera és un obstacle i un pont és molt car. Llavors tampoc podem reclamar un pont, però bueno. A més, jo per temes d'estudis cada dia m'haig de desplaçar a Barcelona i és un problema que he vist no només a Santa Perpètua, sinó als municipis d'aquí del voltant del Vallès, que per poder-se moure en bicicleta cap a Barcelona els camins són de terra i, home, quan el terra està mullat o hi ha massa herba que ha crescut, és difícil arribar fins a Barcelona i si no, doncs ha de travessar les ciutats amb semàfors, no hi ha massa carrils bici. I l'altre és el transport públic, no? Que segurament tampoc ajuda a aquests desplaçaments entre Santa Perpètua. En Barcelona potser més, no? Perquè tenim una xarxa de transport públic que es centra en Barcelona per connectar-la amb la resta de municipis, però moure's entre municipis del Vallès, per exemple, és una mica més complicat que no pas agafar el vehicle privat, no? Sí, la veritat és que moure's d'un municipi a un altre costa una mica. No hi ha massa oferta de transport públic, però sí que el transport públic per arribar fins a Barcelona és bastant complet, tant el bus com el tren, però com les altres estacions de Mollet, per exemple, o de la Llagosta, faltaria això, una zona peatonal que no s'enfangués i poder arribar fins a aquestes estacions. Santa Perpètua és un pol d'activitat econòmica evident. Tenim 11 polígons industrials que envolten el municipi. Creus que li podríem treure algun rendiment diferent al que estem fent actualment? És difícil de dir, però el que sí que si hi hagués una facilitat, una alternativa per fer de l'ús del cotxe per accedir als llocs de treball d'aquests polígons, doncs seria molt interessant. Diguem, carrils bici
diguem, més transport, bus urbà, algun tipus de bicing aquí a Santa Perpètua o al Vallès en general, seria una bona alternativa. El que passa és que costa de trobar una solució, però sí que s'hauria de buscar alguna cosa. Parlàvem del vehicle privat, això genera la contaminació corresponent, per tant l'afectació sobre el medi ambient. Entenc que en un entorn com el que vius actualment el respecte al medi ambient i la cura del medi ambient és un dels fets importants a tenir en compte. Sí, i tant. Jo sempre que puc em bellugo amb bicicleta o amb una moto petiteta i si no amb transport públic. Intento no fer servir el cotxe excepte en casos especials i a l'hora de fer actuacions, de fer tasques de jardineria el mateix. Intentem no fer servir productes químics i intentar el menys possible. El que culturalment ens hauríem d'acostumar a d'altre tipus de transport i intentar contaminar menys, això sí. Relacionat amb aquest àmbit del medi ambient tenim el tema dels residus, que també és un dels aspectes importants en els propers anys. La legislació ens obligarà en un any de marge a separar correctament el 60% dels residus que generem. Tu recicles? Sí, jo reciclo gairebé el 100%. Costa el 100% perquè quan obres un envàs queda el trosset petit i l'envàs en si. El que costa bastant és conscienciar la gent de separar tot això, perquè això avulta i ocupa un espai dintre de l'habitatge, però s'ha de conscienciar perquè és molt important el tema del medi ambient i la contaminació. Una altra problemàtica que tenim aquí és la depuradora al barri de Mogoda, ja que la depuradora està dintre del castell de la Mogoda i hem de bombejar les aigües residuals d'aquest barri cap al sistema de clavegueram del municipi. La gent no està massa conscienciada a l'hora de llançar segons quines coses pel vàter. A partir d'aquí me n'he donat compte que el tema de residus del clavegueram és importantíssim. Què creus que hauria de canviar Santa Perpètua en els propers 5-10 anys? És difícil dir-ho, però jo crec que una de les coses que encara es podria mirar és el tema dels carrils bici. I sí que es podria arribar a mirar el tema d'un projecte d'una depuradora, almenys per filtrar les matèries sòlides, com per exemple les tovalloletes, que és un problema molt greu que tenim. Moltes gràcies una altra vegada per acollir-nos i ens seguim veient per Santa Perpètua o per Mogoda, segur en algun moment o altre. Ok, perfecte. Gràcies, Toni. Molt agraït.